¡Pero ni no puedo de marcha! ¡Ah! ¡Me quedé sin aire! ¡Continúa con pintar a Bonic! ¡Ya está! ¡Ahora perseguís a este barco! ¡Ya estoy prop! ¡Así es donde pare yo, grandad! No espere que funcione. ¡Un regalet per allí mismo! ¡Uefet! ¡He aconseguit el tesor afonat més gran del món! ¡Es meu tot per a mí! ¡Sorprenent! ¡Fantàstic! El barco espanyol ha eixit a la superfície i Gizmo el reclama per a ell. Però, on està Spider-Man? Ho he fet. I allí està Gizmo. Ha saltat el conquistador. Just com havia previst. Si no em moc com un peix, seré el següent. Apressa! Perseguiu l'or. En un submarí seria possible, però no en un helicòpter. Bé, seguirem eixe tauró. Oh, allà va Spider-Man ràpidament! Jota, Jota, no podem deixar Spider-Man darrere. Per què no? Perquè se l'engolirà el remolí. S'imagina quina història tindria si li salva la vida a Spider-Man, Jota, Jota? No m'importa gens. S'ha tornat a afonar. Patró, està en la televisió, en viu, ara. Arriscant les nostres vides, baixem per salvar la seua a eixe pobre delinqüent. Això em convertís en heroi. Més prop, més prop! No m'ho puc creure, però m'esforçaré. Digues, això era tot? És una foto, Robbie. Sóc un heroi. Tinc la càmera preparada, Jonah. Però he de... tocar-lo? No està malament, Robbie. Millor que tu, Parker. Disculpe, no estava per allí, però li promet que estaré la pròxima volta que li salve la vida a Spider-Man. Sí, més val que... La pròxima volta? La pròxima volta? La pròxima volta l'ofegaré.